Afluència massiva de votants a Verges i llargues cues a l'únic col·legi electoral que hi ha al poble. Aparentment és una jornada electoral normal amb meses, electors i apoderats, però en realitat és especial i és que la competència partidista aquí ja és nul·la. Totes aquestes paperetes blaves i només una de blanca. I és que a Verges, abans de que es faci el recompte de vots, ja se sap qui serà l'alcalde. És Ignasi Sabater, de la CUP. Com aquí, com a Verges, en un centenar de pobles de Catalunya hi ha la mateixa situació d'una única candidatura. L'absència de competència electoral no trasbalsa en accés al poble, a la mesa més pendents dels intríngulis del vot dual europeu i municipal, que no pas d'informar uns veïns i veïnes que ja tenen clar el funcionament de la jornada. No pregunta res, però veurem a veure com va, perquè doncs, la gent és, l'afluent és gran, vull dir, tothom està venint a votar. Per tant, doncs, la gent del poble, tots els habitants han vingut aquí avui constantment estan votant. Aquesta no és la primera vegada que a Verges només hi ha una única candidatura. El 1983, 1987, 1991, 1996 i 1999 també hi va haver només una llista, la de Convergència i Unió. Des dels comicis del 2003, però, no s'havia donat mai aquesta situació. Des de l'entorn de la CUP, única candidatura que hi ha a Verges, fan dues lectures d'haver-se quedat sols a l'arena electoral. Per una banda, valoren que és conseqüència de la feina ben feta en els darrers 4 anys, però per altra, no amaguen la decepció de no trobar rival electoral. L'alcalde Ignasi Sabater considera que és bo que persones del poble s'interessin per la vida pública i assegura que el fet d'haver-se quedat sense rival els obligarà a estar atents al que pensen els vergelitans i vergelitanes per no dormir-se els llaurers. I tampoc és que sigui del tot satisfactori, perquè nosaltres sempre pensem que quanta més gent disposada hi hagi per gestionar i per ajudar a la vida del poble i a les seves persones, doncs molt millor. I per tant, ara que ja sabem que serem nous regidors de la CUP a dintre l'Ajuntament de Verges, crec que durant aquests propers 4 anys haurem de demanar opinió al poble i que sigui el poble qui faci de fiscalització, no? De fiscalitzador en aquest cas, de les tasques de l'Ajuntament i aquesta oposició que no hi ha, doncs haurem de demanar l'opinió al poble, a veure com van transcorregent les coses al dia a dia. Des de l'entorn cupaire també s'agafen el nombre de vots que puguin recollir com un examen per saber si més enllà de l'absència de rivals, la gent està satisfeta i compromesa amb el seu projecte i posant la mirada més enllà dels comicis municipals, recorden que els vots a cada poble computen per organismes supramunicipals com els Consells Comarcals o la Diputació. Amb la il·lusió de que molta gent ens vingui a votar, perquè clar, si penses que tens només una candidatura i si els vota un ja entraran, clar, el bo és que et vingui a votar molta gent, no? I llavors també de cara al Consell Comarcal doncs, té força, si tens una candidatura doncs, que té molta regidoria i a més té molts vots, vol dir que la gent hi està molt a favor, no? Els vergelitans i vergelitanes voten just davant de l'Ajuntament. El cens electoral és de 862 persones.